Benvinguts a aquesta presentació sobre els drets reals de Gaudí i les càrregues reals en el dret civil català. Els drets de Gaudí permeten al titular aprofitar un bé, incloent l'ús i la fruïció, més enllà de la simple utilització. Aquests drets tenen eficàcia real, oposables a tothom, gràcies a la publicitat registral que els valida davant tercers. Les servituds limiten les facultats del propietari d'una finca per millorar el gaudi d'una altra, com les de pas o vistes. Els drets d'aprofitament parcial, similars a servituds personals, donen drets de gaudi personal sense dependre de la propietat d'una finca. El dret de superfície permet la propietat separada de construccions o plantacions en sòl aliè sense accessió immobiliària. Els drets de vol i subedificació permeten construir en alçada o subsòl d'una finca aliena en propietat definitiva dels elements. El Codi Civil de Catalunya sistematitza aquests drets, com usdefruit, ús, habitació, servituds i drets de volum. La tipologia legal facilita l'autonomia privada, permetent drets de gaudi híbrids o atípics amb eficàcia real. Les càrregues reals obliguen el propietari a una prestació específica responent al bé pel seu valor. Els censos, com a càrregues reals, permeten als censalistes reclamar pagaments periòdics del propietari de la finca gravada. Poden ser indefinits, com el cens emfitèutic, o vitalicis, amb redimibilitat per facilitar el tràfic immobiliari. Esperem que aquesta introducció us doni una base sòlida per entendre els drets reals de Gaudi i càrregues reals en el dret civil català.